Benvinguts, moltíssimes gràcies en aquesta roda de premsa de presentació d'aquestes noves propostes que s'estan desenvolupant o que es desenvoluparan properament dintre del pla estratègic, dintre del projecte Palamós Peix. Tirant una mica enrere, faig una mica de repàs de què és aquest projecte, el Palamós Peix. Palamós Peix, aquest pla estratègic de municipi que el que pretén bàsicament és convertir el peix fresc desembarcat a la llotja de Palamós com un dels elements de dinamització econòmica del nostre municipi. Un projecte liderat en aquest cas per la Confraria de Pescadors de Palamós, pel Museu de la Pesca, la Fundació Promediterrània i per l'Ajuntament de Palamós, però que té la seva base, té el seu nucli dur amb un equip de treball composat per pescadors, per peixaters, per comercialitzadors, per al sector de la universitat, el sector del coneixement, per als grans consumidors, perquè precisament el que volem és que aquest pla estratègic sigui un pla estratègic viu, que es vagi adaptant en cada moment a les necessitats de cada un dels sectors i que al final el que faci és que el sector pesquer de Palamós aconsegueixi una sostenibilitat econòmica i mediambiental i per tant aquest és l'objectiu principal d'aquest pla estratègic Palamós Peix. Un pla estratègic que va començar l'any 2018 amb una sèrie d'accions, recordem els màsters peix, la formació que s'han fet a una sèrie de pescadors, a una sèrie de persones del nostre municipi perquè puguin ser els primers prescriptors, els mateixos que extreuen el producte del mar puguin ser els primers que ho puguin explicar a col·lectius, al públic en general, per tant un projecte que ja es va tirar endavant, les visites pedagògiques, el pla d'estudi de mercat, tota una sèrie d'accions que es van prioritzar a través d'aquesta taula de treball i que ja s'han dut a terme en aquests anys anteriors. Però, com dèiem, aquest pla estratègic és un pla viu, és un pla amb constant evolució i ens trobem aquí per presentar aquestes noves propostes que s'estan duent a terme dintre d'aquest pla estratègic Palamós Peix. La primera, ho han pogut veure abans els mitjans de comunicació, seguim amb la part pedagògica, amb la part de divulgació del peix fresc del nostre municipi dintre dels escolars. Una de les potes que va prioritzar aquesta taula de treball del Palamós Peix és que calia que hi hagués un major coneixement d'aquest producte dintre de la nostra població en primer terme i posteriorment donar-lo a conèixer a les poblacions de l'entorn i allà on puguem arribar. Aquestes campanyes de promoció segueixen en marxa, 400 escolars del nostre municipi passaran aquest any per aquí a l'Espai del Peix per conèixer aquestes altres varietats de peixos que normalment no són les més comercials, no són les que més trobem en el mercat, però que sí que tenen un alt valor nutritiu i també gastronòmic. Per tant, les campanyes escolars continuen i seran un dels eixos d'aquest Palamós Peix. Una segona pota, que l'explicarà el patró major ara d'aquí un moment, és també les innovacions que es busquen en l'àmbit de la conservació, en l'àmbit del transport d'aquest peix fresc desembarcat a la llotja de Palamós. Un dels objectius que busca el Palamós Peix és que arribi a la taula final, arribi al consumidor amb les millors condicions possibles i per tant les innovacions que constantment es treballen sobretot des de la confraria i que avui el patró major ens n'explicarà una de nova. I la tercera pota que seguim treballant aquest any és en l'àmbit de la comunicació. Teníem molt clar que el Palamós Peix era un projecte per donar a conèixer també el nostre peix, aquest peix desembarcat cada dia a la llotja de Palamós. Tirem endavant aquest pla de comunicació, tirem endavant tota una sèrie de merchandising que el que volem precisament és que ens converteixin en aquest referent dintre de l'àmbit litoral català. Volem que la gent, quan pensi en peix fresc, el primer que pensi és en Palamós. I per aconseguir això cal treballar el producte, cal treballar la pedagogia, però també cal treballar la comunicació. I per tant, des del Pla Estratègic Palamós Peix aquest any posem en marxa aquest pla de comunicació que ens ha de servir per sortir d'aquí del nostre entorn i donar-nos a conèixer més enllà del nostre municipi. No m'agradaria allargar-me més, en tot cas després podem fer una mena de diàleg, de preguntes, periodistes, però també els companys de la taula de treball que sou aquí i sense més cedeixo la paraula al patró major, el senyor Toni Albalat, perquè ens expliqui aquesta part d'enguany del projecte del Palamós Peix. Hola, molt bon dia a tothom.
Jo vinc a explicar-vos una miqueta el que són l'estudi, els resultats de l'estudi que es va fer amb l'IRTA durant el 2018 sobre l'envasat del peix, concretament iniciant-se l'envasat de la gamba. Els resultats de l'estudi, la veritat, van ser molt satisfactoris, no? Perquè ens van donar, la veritat, una visió força més àmplia del que nosaltres creiem que havia de ser aquest projecte. Es va estar treballant amb un tipus d'envàs que, tot i ser de polipropilè, 100% reciclable, era únicament d'un sol ús, cosa que no s'ajustava una miqueta, no s'ajustava als paràmetres actuals, no? ni a les inquietuds de la nostra confraria ni de la població. El fet de que fos d'un sol ús ens va fer replantejar, reconduir una miqueta el projecte per intentar buscar una alternativa, sobretot que fos més ecològica per la conservació i per al transport del peix i la gamba. Hem estat treballant amb aquest envàs. Es tracta d'una reixeta de polietilè, també 100% reciclable, però és reutilitzable. Això que ens permet que la vida útil d'aquesta reixeta té una vida útil bastant llarga, cosa que ens ha de permetre reduir sobretot el plàstic que estem utilitzant actualment, les làmines de plàstic que estem utilitzant actualment per la conservació del peix i la gamba. Aquesta reixeta, com veieu, és d'un material plàstic, polietilè, és reutilitzable, permet el poder utilitzar gel com a refrigerant per poder garantir que el producte estigui per sota dels 5 graus de temperatura i així poder seguir garantint el que és la conservació de la cadena del fred en tot el producte pesquer. També s'està treballant un tipus de lona de coberta isotèrmica per ajudar perquè tant des del moment de la seva captura i selecció del producte pesquer fins que arriba a la nostra confraria, a la nostra subhasta, es pugui mantindre aquesta cadena del fred. Com us he dit, és un material plàstic totalment reciclable, cosa que ens permetrà eliminar les làmines de plàstic que actualment s'utilitzen, donat que en termes ecològics no són molt adients, però llavors també tenen altres inconvenients afegits al d'allò. Sobretot el que fem impulsant aquest tipus d'envàs o tipus d'element en l'envasat és sobretot poder seguir mantenint la qualitat del nostre producte, poder seguir mantenint la cadena de fred del producte fresc i seguir treballant sobretot per una millora mediambiental tal com fa molts anys que des d'aquesta confraria s'està impulsant. Moltes gràcies.